per mi és que la dansa en si no, no domina, no té la paraula. La dansa, lo maco que té és que és una cosa més abstracta. Estem festejant els nostres 30 anys amb una obra i estem ple de sentiments. Hem viscut en aquesta obra i això és el que ens agrada i celebrar. A mi essencialment tracta el tema del que és la relació entre l'instint i la raó, entre l'animal que portem, l'emoció que portem a dins i la nostra comprensió. Aquest és el tema essencial, no? Però jo estic contenta, sí, perquè hem tingut la llibertat, hem fet exactament el que volíem fer. No n'hi havia ningú pressió social ni polític, si estàvem dins una, diguem, una infraestructura més formalitzat, no? Fora. Sobretot en els anys 80 em va interessar molt la tauromàquia i les curses de braus, és un món que em va fascinar i segueixo pensant que és un rite i una herència cultural molt important. Ara, amb els llargs dels anys, la meva posició, per exemple, ha anat canviant. Jo en aquests moments he deixat d'anar a les curses de braus perquè la meva relació amb els animals ha canviat. Fixeu la coreografia, clar, és molt important tenir-ho tot enregistrat, no? Hi ha uns sistemes de notació però són molt lents, no? Perquè, per exemple, si tu agafes, per exemple, el cos, no? I tens 200, jo sempre dic 208 ossos, no? I tu els estàs movent, tindries que determinar, tens que determinar on tens cada una d'aquestes peces. Llavors surt una partitura, fins com la música és una freqüència sonora i es pot quasi dividir matemàticament. En el cas de la dansa et sortiria una partitura tan espessa que és inoperativa. Clar, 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 clar. No és pràctic.